Fa bastant temps que estava preparant aquest vídeo i de fet m'he hagut de comprar algunes cosetes pel camí, però és que us vinc a parlar d'un tema que sembla que sempre porta cua, i són les demografies. De fet, fa un parell de vídeos us vaig dir que tenia pensat alguna cosa, i era ni més ni menys que això. El cas és que he hagut de comprar algunes cosetes i per això no l'he pogut fer abans. Però el més important és que aquest vídeo no serà una classe teòrica sobre les demografies. Us parlaré una mica de com les veig jo, com les interpreto i com m'agrada fer-les servir. Evidentment, també parlaré una mica de la base de les demografies, però, per exemple, a mi no m'agrada fer-les servir especialment, i tot això us ho explicaré una miqueta després. Però anem a per la base. Què són les demografies? Doncs les demografies, bàsicament, podríem dir que són les etiquetes amb les que es cataloguen els mangas. Però d'on surten aquestes etiquetes? Doncs el més bàsic és que aquestes etiquetes venen de les revistes on es publiquen els mangas. Així que anem a parlar una mica d'aquestes revistes. Hi ha diverses coses a aclarir abans de posar-nos a parlar de les demografies. I és que demografies n'hi ha 5. El Kodomo, el Shonen, el Shoujo, el Seinen i el Josei. I és que no tot el que es publica en revistes té per què ser una demografia en si, però aquí entrarem més tard. I a l'hora que parlem de les revistes, crec que també serà interessant parlar del significat dels noms d'aquestes demografies. Comencem per la primera demografia, el Kodomo, que significa literalment nen. I això és el que jo m'he hagut de comprar per fer aquest vídeo, la Koro Koro, una revista Kodomo que es publica des del 1977. De fet, si em pregunteu alguna revista Kodomo fora de la Koro Koro, crec que no us en sabria dir cap. En aquesta revista es publiquen les obres més top, com Doraemon, Beyblade, Pokémon, Minecraft, Splatoon, etc. Que he de dir que la vaig comprar i he flipat amb els inputs d'aquesta revista. Per començar, la vaig comprar de segona mà a Japó. Mireu això. En plan, és un Doraemon. El que dèiem, hola, els inputs d'aquesta revista que té 3 milions de desplegables. Per començar, això és tu. És que he flipat molt fort amb aquesta revista. Això és com un rasca-rasca, que també, evidentment, té desplegable. Això, evidentment, que també es desplega. No fos cas. Això, que és com un llibret de Beyblades, que per poder-lo llegir l'has d'arrencar, evidentment no ho faré, que hi ha encara més desplegables, no us penseu que ahir serà barat tot. He flipat amb els inputs d'aquesta revista, la veritat. Aleshores, bàsicament, les obres que es publiquin en aquesta revista seran Kodomos. Punt. Menció especial, aquí justament en aquest volum hi ha un capítol de Minecraft, que és una obra que podem llegir en català gràcies a Norma. I ara anem al Shonen. Shonen significa literalment noi. I és una demografia que en principi està pensada per xavals des del Kodomo fins als 14, 15, 16 anys, no molt més enllà. Això té bastant sentit amb el que us diré més endavant. Que no vol dir que no podem gaudir amb 30 anys de les obres que apareixen en aquesta revista. Una cosa no treu l'altra, no ens confonguem. I l'exemple que us poso en aquesta demografia és la Shonen Jump, revista que va néixer el 1968 i de la qual segur que coneixeu alguna obra. I és que aquí tenim Guardians de la Nit, però en aquesta revista és on es va publicar Bola de Drac, Slam Dunk, Naruto, aquí també hi ha My Hero Academia, One Piece també es publica a la Shonen Jump, tot i que no va ser la primera revista shonen setmanal, que en aquest cas s'emporten el mèrit la Shonen Magazine i la Shonen Sunday, que van sortir el 17 de març del 1959. Ojo al pique. Però tot i no ser la primera revista de shonen setmanal, s'emporta un mèrit que no pot dir ningú més. Primer que res, no us espanteu, això és una rèplica, no tinc tanta pasta per permetre'm una de les originals. Però aquesta és la revista que va vendre els 6 milions i mig d'exemplars. Ojo la dada, I tornem-hi, la teoria diu que el que es publica aquí serà shonen. Aquí, o a la Shonen Sunday, no se m'acudeixen més noms de revistes shonen. I ara és el torn del Shoujo, que significa literalment noia. I en aquest cas l'exemple que us porto és la Hanato Yume, una revista del 1974. I és que aquí s'han publicat obrazas com Arabesque, Please Save My Earth, Yo una princesa del amanecer, Fruits Basket o Kamisama Kiss. Evidentment, hi ha altres revistes de shoujo que són superimportants, com podria ser la Ribbon, que per mi és un dels pilars fonamentals del shoujo. Però, bueno, aquesta m'agrada molt, és que mira la portada i el hack. Tot i que els inicis del shoujo van ser una mica més estranys, perquè al final era una demografia feta per noies i el que dibuixaven eren homes. Hi havia sobretot obres de ballet, noies que havien perdut els seus pares a la guerra, bueno, unes històries. I als 60 van començar a arribar dones que ens van revolucionar una mica el que vindria a ser la demografia. I és que jo mai perdo l'oportunitat de parlar de Hideko Mizuno, que és l'autora de Fire, que estic agraïdíssima de que ara Ichin l'hagi llicenciat, però també m'agradaria mencionar altres autores que van ser superimportants pel shoujo de l'època, com podria ser Miyako Maki, Masako Watanabe o Yoshiko Nishitani. Evidentment, aquí ningú s'oblida de les autores del grup del 24. I tot i que m'agrada moltíssim parlar d'aquestes donasses que van donar vida al shoujo, és veritat que hi ha autors com Kazuo Umezu o Makoto Takahashi, entre d'altres, que van aportar molt a aquesta demografia. I us deixo de donar el torn amb el shoujo per parlar-vos del seinen. I és que jo aquí ja hi ha una cosa
que la terminologia falla. El seinen no és un manga per adults, no significa manga per adults seinen. Seinen significa joventut, literalment. Què passa? Que aquesta demografia no està pensada per gent de 50 anys, aquesta demografia està pensada per joves adults. I què vol dir joves adults? Doncs els xavals que es queden orfes, entre cometes, als 16-17 anys amb el shonen, apareixen amb el seinen, però no és una demografia per home, no. Sembla que quan es parla de seinen estem pensant d'homes de carajillo. No. I l'exemple que us porto per la revista Seinen és la Young Jump, una revista que va néixer el 1979 i on es publiquen obres que m'agraden moltíssim, com Kowloon o Kingdom, i altres que ja s'han acabat de publicar però que també m'agraden molt, com Golden Kamuy. Probablement l'exemple més famós de Seinen el tenim publicat en català, que seria el cas de Berserk. De nou, un cop més, oblidem-nos una mica d'aquests estereotips, de les demografies que et posen en la guia de l'FNAC, no els hi feu cas, vale? Segons aquestes guies, el Seinen és la demografia sexualitzada, amb molta sang, amb molt no sé què, bueno, no sé. A mi m'agrada molt Skip and Loafer o Hirayasumi, no veo mucho ese sexo, ni veig molt aquesta sang. O, per exemple, aquí hi ha Kowloon, que sí que és veritat que té bastant fanservice, però al mateix temps tampoc és que sigui l'obra més sanguinària del món. Golden Kamuy, vale, té molta sang, però és més aviat homoeròtica més que sexual, no sé. Intentem pensar en el tema de les demografies amb la ment oberta, vale? Ja està, no dono més a torn amb aquesta demografia. I ara, amb aquesta Kokohana, revista que es va començar a publicar el 1994, parlarem d'una de les meves demografies preferides, que és el Josei. Però és que, clar, com no us anava a enxufar una vegada més aquesta Kokohana, que és que aquesta obra de la Kiko Higashimura, que us podeu creure que va d'una tia que veu aquesta així amb els kimonos i s'enamora del món dels kimonos, i bueno, és que això és una meravella i jo necessito que arribi, ja us ho dic ara. Josei significa literalment dona. Aquí sí que no pot haver-hi altres històries, hi ha el kanji de dona i el kanji de gènere, significa dona. Què passa? A mi les obres Josei m'acostumen a agradar perquè acostumen a ser gent de la meva edat que parla de coses. I això, doncs a mi m'atrau molt. Què voleu que us digui? Problemes d'adults? Sí, soy. Pec. Aquí de Josei el que tenim és la meva experiència lesbiana amb la solitud, que ens va arribar gràcies a Fandogàmia. I jo sé que us estic donant la tabarra només amb la demografia femenina, però és que el Josei és la demografia que triga més a arribar. Arriba amb tot el moviment del Ladies Comic. Fins al 1977 no apareix la primera revista, que és la Petit Comic. Mentre que les primeres revistes Seinen apareixien 10 anys abans. Al 67-68 apareixien les primeres revistes de Seinen. I ara és el moment de parlar d'altres revistes que, tot i que es publiquen, no són demografies com a tal, com podrien ser el Yuri. Com me gusta a mi un bon Yuri. Això és una antologia, no és una revista com a tal, per mi són el mateix. En aquest cas, l'exemple que porto de Yuri, tot i que el més famós, que segur que coneixeu, és la Yuri Hime. En aquest cas, això és una galet, és una antologia que va començar a publicar-se el 2017 i que a mi m'agrada molt, jo tinc bastants números d'aquesta revista. I per altra banda tenim el BL, que en aquest cas tinc una Kana, que també és una antologia que va néixer el 2010, però també podem tenir una B-Boy, que és una altra antologia, o una Reijin, que en aquest cas sí que és una revista. Què passa amb el Boys Love o el Yuri? Doncs que no són demografies com a tal. De fet, el Boys Love majoritàriament és demografia femenina i el Yuri va néixer sent demografia masculina. De fet, la Yuri Hime majoritàriament és demografia masculina. Però no sempre és així, també hi ha Yuri de demografia femenina. Per exemple, la meva experiència lesbiana amb la solitud és un Josei, per tant és demografia femenina, tot i ser un Yuri. I per deixar clar que no és un tema específic del BL o el Yuri, això de que hi hagi revistes que es publiquen però no siguin una demografia com a tal, sinó que siguin un gènere, m'agradaria moltíssim ensenyar-vos una Garo, però estic esperant trobar la del mes del meu aniversari. La Garo, per exemple, és Gekiga. El Gekiga és una tendència que van començar Tatsumi Yoshihiro, Takao Saito i Masashiko Matsumoto, perquè als anys 50 pensaven que el manga que s'estava publicant era massa de nens. Si després de tota la xapa que t'acabo de fotre de les revistes encara estàs aquí, no t'oblidis de donar-li el like, subscriure't al canal i donar-li la campaneta per no perdre res. I fins aquí la turra més rotllo bàsica de les demografies com a tal. Ara m'agradaria parlar-vos una mica de com faig servir jo les demografies i per què m'agrada fer-les servir. Spoiler, no m'agrada fer servir demografies, m'agrada moltíssim més parlar de gèneres. Sobretot perquè ara mateix, amb tot el tema del web manga, a Japó mateix està quedant una mica desdibuixat tot el tema de les demografies. És veritat que les pròpies editorials segueixen publicant revistes en format digital i que els estan funcionant molt millor que les revistes a paper, però també és veritat que internet facilita moltíssim a que hi hagin autors que, a través de Twitter, per exemple, com ha sigut el cas de Kinina Teruhito Toko Junakata, que aquí s'ha traduït com El chico que me gusta no es un chico, això no ha nascut de cap revista. En aquest cas, l'autori va començar a publicar a través de Twitter i
i això es va fer viral. La meva experiència de lesbiana amb la solitud tampoc es va publicar en una revista. Es va començar a publicar com un diari a través d'una plataforma web. I en tots aquests casos són les pròpies editorials que després contractaran els drets d'aquestes obres qui decidiran quina demografia són. I aquí sobre el warning de totes les obres podrien ser de totes les demografies. És veritat que, com deia abans, obres com Skip and Loafer o Hirai Asumi no semblen un seinen com a tal, però alhora també és cert que al seinen hi ha molts slice of lives. Un altre seinen del que no acostuma a parlar pràcticament ningú és Insomniacs After School, que també és un seinen, com dic, i va molt amb la tònica de Skip and Loafer o Hirai Asumi, en aquest cas. Si ens posem a parlar d'obres com L'apotecària, doncs a mi em sap supergreu, però sí, és un seinen. Aquest manga no podria ser un shoujo ni un josei. Hi ha mogollon de fanservice, les ties tenen unes tetes enormes i no fa més que parlar de concubines del rei, de que si ella treballava en un barri vermell, les noies amb les que tractava eren prostitutes. Amors, que si s'hagués publicat en una revista shoujo josei seria un shoujo josei? Pues sí, però no és el cas i els elements que acompanyen aquest manga, des del meu punt de vista, no fomenten que sembli demografia femenina, tot i que a mi em flipi l'obra. A mi m'encanta, però és que si seguim amb aquestes etiquetes que nosaltres posem més que Japó pel que sembla, entraríem en el debat de que Bautismo, que és un shoujo de terror clàssic, per mi, si seguim amb aquestes etiquetes preestablertes que tenim nosaltres a la nostra ment del que hauria d'anar a cada demografia, ens carreguem moltíssimes coses, perquè el terror de demografia femenina és superimportant i és boníssim. I si anem amb els estereotips de que els shoujos romans ens carreguem, per mi, una part com podria ser Bautismo o Tomie, que són obres de terror que no tenen especial relació amb aquestes obres de romans que sembla que la gent té preconcebut que són aquestes obres que haurien de ser demografia femenina, però és que la demografia femenina va molt més enllà del que nosaltres ens puguem pensar. Jo fa molts anys vaig veure un vídeo a YouTube que et parlava que fins i tot la distribució de les vinyetes és diferent. Però és que posats a trencar els estereotips de que el shoujo no és romans, ja més enllà de que a mi el terror de demografia femenina m'agrada moltíssim, podem posar exemples de romans de demografia masculina. Horimiya no té res a veure amb els mangas de romans de demografia femenina. I ojo que a mi m'agrada molt Horimiya, però no casen molts sentits amb un manga de demografia femenina. I una altra cosa que no afecta a les demografies és si l'autor o l'autora és home o dona. Néixer home o dona tampoc et fa fer shonen o shoujo, per exemple. Hi ha autores de demografia masculina com Hiromu Arakawa o Rumiko Takahashi i hi ha autors de demografia femenina com Junji Ito o Kazuki Minamoto que ho fan superbé. Aleshores, amb tot això a les mans, jo sempre us recomanaré que us baseu en els gèneres que us agraden. Encasellar-vos en si és demografia masculina o demografia femenina em sembla una xorrada. A mi m'agraden molt els slice of life i no deixaré de donar-li una oportunitat a un slice of life perquè sigui un josei, o perquè sigui un shoujo, o perquè sigui un seinen, o perquè sigui un shonen. Li donaré una oportunitat per igual si em crida la premissa. I jo no deixaré de llegir Yuri perquè un Yuri sigui de demografia masculina i pugui tenir més o menys fanservice. Si a mi m'agrada la trama i em crida l'atenció la premissa del manga, no penso deixar de donar-li una oportunitat a aquest manga simplement per la demografia a la que se suposa que pertany. I el mateix consell és el que us donaria a vosaltres. No tanqueu la porta a obres perquè són de demografia femenina, demografia masculina, no és que això és per nens. És que el mateix, igual que no tancaríeu la porta a que us agradi Doraemon, no tanqueu la porta a que us pugui agradar un Golden Kamuy o a que us pugui agradar un Yona. Per exemple, per mi és molt diferent, però jo, cada vegada que em foto un atracón de Yona, tinc moltíssimes ganes de fotre'm un atracón de Kingdom. I Yona és un shoujo i Kingdom és un seinen. Però les dues obres passen com a Xina, i en guerres, i... Bueno, a mi sempre que llegeixo Yona m'entren moltes ganes de llegir Kingdom. I després de tot aquest rotllo que us he fotut de no, don't believe in demografies, creu en els gèneres, compra't el que et vingui de gust, llegeix el que sigui, ve la part de perquè jo faig servir les demografies. I és bàsicament perquè la demografia femenina està clarament infravalorada en aquest país. I per què dic això? Doncs perquè és infinitament més fàcil que es llicenciï un shonen que no coneix ningú ni a Japó abans de que aquí ens arribin obres com Honey Lemon Soda, que em sembla una vergonya que no estigui publicada a Espanya encara. Com pot ser que un dels shoujos més famosos a Japó, que compta amb una adaptació animada ja i tot, que té un live action, no estigui publicat aquí? És que no li trobo cap sentit. Però en canvi tinguem shonens randoms que no coneix ningú. I aquesta és la raó principal per la que faig servir activament les demografies, per visibilitzar que la quantitat de demografia femenina que arriba és una vergonya. Si volem entrar en el tema Boys Love i Yuri, ja no os cuento, Ja no entremos ahí, ja t'ho dic ara. Però és que sembla que l'argument és no ven perquè és shoujo. No, amiga, no és que no vengui perquè és shoujo.
Kami-sama Kiss hauria d'haver estat aquí fa milions d'anys. I no em crec que tota la demografia masculina ven infinitament més que la demografia femenina, que és el que sembla que ens estan venent sempre, perquè mira Yamada-kun. Yamada-kun està funcionant meravellosament. Quina sorpresa. Spoiler, no. I tot i així, Yamada-kun ha trigat bastant a arribar. El tema és aquest. Per mi aquest debat que hi ha sempre de és que això podria ser un shoujo, és que això podria ser un seinen, és que això podria ser un kodomo. Podria ser. Podria ser. S'hagués pogut publicar en aquesta revista perfectament, però no va passar. No va passar i els editors d'aquesta gent guien els seus autors perquè les obres també tinguin coherència amb els llocs on s'estan publicant i, conseqüentment, ens agradi més o ens agradi menys, aquelles traces d'aquella demografia de la que sembla que volem erradicar aquell manga estan allà. I és que hi ha obres com, per exemple, Theory of Witch Hat, que per mi, per més que vagi de màgia, no podria ser un manga de demografia femenina. O un altre exemple que Norma va voler-li posar Josei, per mi, Kowloon, no podria ser un Josei. I potser és per mi i una altra persona creu que el fanservice que hi ha a Kowloon casa perfectament amb la demografia femenina. I diu, hòstia, és que això no és un Josei, per què no està publicat en una revista de demografia femenina? Doncs molt bé. Doncs me n'alegro. No sé, és una mica complicat tot això, jo ho entenc. I és veritat que el manga ha evolucionat, evidentment. Ni a les revistes Kodomo es publicaven coses que es publicaven abans, gràcies a Déu. I és evident que el manga evoluciona, però és que emparrar-nos ara en les demografies jo no li trobo especial sentit. I és que, sense anar més lluny de lo desdibuixades que estan ara mateix les demografies, tenim el cas d'Orange, que segur que ha passat altres vegades. Era un shoujo que va canviar de publisher i ara és un seinen. Oh my gosh, doncs és un seinen ara, jo què sé, tio. Doncs abans era un shoujo i ara és un seinen. No passa res, jo què sé. I fins aquí les meves divagacions sobre el tema de les demografies. No sé. Vosaltres què en penseu al respecte? De veritat que deixeu-me comentaris la vostra opinió, perquè tinc moltíssima curiositat. Creieu que aquí s'haurien de fer servir les demografies exactament igual que es fan servir al Japó? O creieu que ara mateix tenen la mateixa importància i tenen el mateix sentit que tenien fa un temps? És que realment m'interessa moltíssim aquesta opinió, Vull dir, us ho dic de veritat. I crec que ja no tinc res més a dir-vos, crec que la turra ha durat un bon rato, jo volia que fos un vídeo curt. Veureu quan editi això m'està fent mal al cap, només de pensar, només de saber tot el que he gravat abans d'arribar aquí, ja m'està fent mal al cap de pensar tot el que hauré d'editar. De nou, moltíssimes gràcies per haver arribat fins aquí, perquè sé que el vídeo d'avui haurà estat intens, així que si heu arribat fins aquí, milions de milers, de trilions, de bilions, de xormions de gràcies. Que, de nou, si no esteu subscrits al canal, doncs em doneu like, us subscriviu, li doneu a la campaneta i totes aquelles coses. Tinc alguna idea pel proper vídeo que vull fer, però, com sempre, si voleu que parli d'alguna coseta o qualsevol història, m'ho deixeu als comentaris. I res, que milions de gràcies i ens veiem en el proper vídeo. Adeu!